Bona tarda, família, què tal, com estem? Bé, ja és divendres, Arriba el cap de setmana i tal i com estan les coses, que ja podem fer molts més plans, i jo crec que hi ha més d'un i més d'una que ara mateix deuen estar pensant què és el que faran aquest cap de setmana. Nosaltres començarem per la Porta Gran, sí, i ho farem entrant a casa de la Judit Nederman, que ja la tenim per aquí, puntual a la cita per xerrar amb ella de com serà el seu nou treball discogràfic, de com està passant el confinament. I de com està, perquè ara fa molt temps que no coincidim, així que tinc ganes de xerrar una estoneta amb ella. A veure si aconseguim connectar i parlarem a veure què és el que ens pot explicar i si li podrem estirar de la llengua. Hola, què tal, guapa? Ara, què tal? Com estàs? Bé, molt bé, i tu? Felicitats, que he vist que estaves embarassada. Moltes gràcies. Que guai. Aquí, Quina engreixant il·lusió. una miqueta. Clar, ben fet. I tu què tal? Com portes el confinament? Doncs ara molt millor, ara que es comença a sortir. Avui he tingut el primer assaig. Oh! De fet, estic a Mataró perquè hem estat assajant al matí i molt contenta, la veritat, perquè recuperar una mica la vida anterior està sent molt, molt, molt inspirador. Aquesta nova normalitat, no?, que tant trobàvem a faltar, poder sortir al carrer. Exacte. Et veig ara mateix, per exemple, que el vent et mou el cabell i penso, mare meva, no? Sí. El fet de poder estar al carrer ja és una Al cosa carrer. bona. Sí, és increïble. O sigui, bueno, crec que eren coses que abans potser no valoràvem prou, no? Perquè era molt normal poder Sí. sortir quan volguessis, atendre algú quan volguessis, veure la gent quan volguessis. I ara, bueno, es valora més i això sempre és bo. I escolta'm, explica'm, estàs assajant per què? Concerts... Doncs perquè, sí, A veure. clar, se'ns ha desconfigurat una mica el pla que teníem en ment, perquè havia de publicar el meu nou disc ara a l'estiu i al final s'ha retrasat tot. Però hem pogut recuperar algunes oportunitats per tocar. Ho farem així a petit format en alguns concerts, menys el concert del Grec, que tocarem el 22 de juliol amb tota la banda, però tenim alguns concerts de trio així de format més petit, algun concert que faré jo sola també, perquè tampoc em volia ni em podia passar un estiu sense tocar. Llavors, això, farem com una mena de gira d'entre gires, que potser presentem algun dels temes nous que ja han sortit en single i seguirem tocant temes anteriors i esperant a que puguem publicar el disc per fi, perquè tinc moltes ganes, ja el tinc acabat, tinc moltes ganes de compartir-lo. Home, nosaltres també tenim moltes ganes de que el comparteixis, de poder escoltar aquestes noves cançons i de descobrir una miqueta més de la Judit Nederman. Jo no sé si ens pots avançar més o menys la data de quan sortirà i què és el que ens pots explicar d'aquest àlbum, del que sabem poca cosa i tenim moltes ganes de saber. Doncs la data crec que no la puc dir. O sigui, no sé si la puc Farà dir. fred, farà calor, farà fred, calor, no ho sé. Calor no farà. Vale. Però no puc dir exactament Hauran llums al carrer? No ho sé. No, la veritat és que, o sigui, l'únic que sé és que no sortirà ara, que és el que havíem plantejat en un primer. Però bueno, no ho sé, jo, és que ja, o sigui, clar, pensa que jo vaig acabar de gravar-lo a finals de gener i al febrer jo ja el tenia acabat. Jo tenia una urgència per treure'l, perquè quan acabes un disc, jo crec, bueno, no he estat mai embarassada, però tu m'ho pots dir, vull dir que suposo que a mesura que va avançant l'embaràs tens unes ganes de parir ja i de conèixer la persona que tens a mi. Però amb el disc passa molt així, no? Quan l'acabes tens ganes de treure'l ja i que la gent l'escolti i poder compartir-lo amb tothom. Però clar, al anar-se retrasant i començar el confinament i tal, ara ja és com que ja m'he relaxat. Penso, bueno, això sortir quan havia de sortir, saps? Tampoc passa res. No hi ha pressa. A les persones que sí que li has pogut ensenyar, com per exemple, jo imagino que la teva germana, per exemple, o bueno, gent més propera... Però el disc en si no l'he ensenyat. El que he ensenyat són les cançons així tocades, o sigui, els he ensenyat les cançons tocades per mi. Però el disc acabat no l'he ensenyat gaire, però perquè em passa això, era com que no sabia quan el podria compartir, al no tenir clar quin seria el procés exactament, me l'he com guardat, saps? És com si l'hagués posat a la nevera de casa i bueno, tampoc li vas explicant a la gent, doncs tinc 3 pebrots escalivats i 2 olives, és com que ho tens allà i si ve algú, doncs ja l'ensenyes. Doncs una mica el mateix. Si ha vingut alguna amiga o algun amic o algú ha vingut a casa, potser els he ensenyat el disc, però no l'he enviat en plan, mira, escolteu-vos mira com ha quedat, perquè això, m'estava esperant a veure què passava.
Vale, no, perquè jo et volia preguntar què és el que t'havia dit la gent, no? Si veien que hi havia hagut un canvi, una maduresa, si sí, si no, cap a on tirava... Doncs, bueno, musicalment, a nivell sonor i a nivell d'intimitat, continua sent molt Judit, Això ens agrada. perquè tinc una manera d'entendre les cançons i la música que crec que evidentment va evolucionant, però jo el veig que és un disc que està molt relacionat amb els tres que he fet, no? Abans. La producció ha canviat una mica perquè ara l'ha fet l'Arnau Figueres i en aquest sentit potser sí que sona una mica diferent, però està en la línia perquè sento que amb l'Arnau també compartim criteri, igual que en el seu moment també el compartia amb el Pau Figueres, igual que en el seu moment també el compartia amb l'Aleix. Vull dir que els tres productors amb qui he treballat crec que també hi ha universos musicals que també els comparteixen entre ells. Llavors, per això els discos no són pel·lícules molt diferents d'un l'altre. L'únic que, bueno, serà un disc que la majoria de cançons seran en castellà. També hi ha català, també hi ha portuguès, però hi ha molt més castellà que els altres discos. Això és l'única novetat, diguéssim. Però estic molt contenta, és que m'ha inspirat molt començar a compondre en castellà i també tinc moltes ganes de reivindicar això, no? De que un pot cantar en l'idioma que li vingui de gust en cada moment i a veure si també doncs això ens obre portes noves per poder viatjar, per poder anar a tocar a altres llocs, no? Que em fa molta, molta il·lusió. A nosaltres també ens va agradar molt, bueno, a mi personalment sento que vuela, em va encantar, a més el videoclip amb aquell cavall, tu ficar dins de la furgoneta amb l'aire, com ara, per exemple, que et puc imaginar, no? L'aire que et va movent els cabells. Com va ser la gravació? Explica'ns una mica, perquè és molt xulo. Doncs mira, va ser molt màgic també perquè, clar, vam acabar la cançó, que és una cançó que l'he composat amb l'Arnau Figueres, o sigui, l'hem fet totalment mano a mano, o sigui, és una cançó que sento que jo sola no hagués arribat per res a lo que és. I clar, és una cançó que parla molt d'inspirar-se de l'amor, de créixer, no ho sé, de totes aquestes coses que ens fan vibrar, no?, al final. I quan vam tenir la cançó feta, me'n recordo que vaig parlar amb l'Àlex Sardà, que va ser el director del videoclip, i li vaig explicar tot això, i ell em va dir, vale, doncs deixa-m'hi pensar, i va començar com a pensar idees i tal, i al cap d'uns dies em diu, mira, he pensat que igual seria molt, molt interessant algú que tingui una relació especial amb els cavalls, perquè els cavalls són animals molt potents i hi ha com una línia de tracte amb els cavalls que no és objectificar-los, sinó que és realment connectar, no?, amb el que són com a sers, encara que siguin animals, que a vegades els animals això els objectifiquem i els donem menys valor. I llavors em va venir al cap directament l'Aina Cordero, que és la protagonista del videoclip, que és la filla del Miquel Àngel Cordero, que és un contrabaixista excepcional amb qui jo he tocat per sort, perquè és un d'aquests músics que et fa créixer molt i amb qui vam gravar el disc de Nadales amb la meva germana l'any passat. I em va venir l'Aina i li vaig preguntar i em va dir sí, per mi endavant i tal. I llavors ella justament es relaciona així amb els cavalls. El cavall que surt en el videoclip és el seu cavall que es diu Altai i tenen una relació molt especial, o sigui, s'entenen molt, és molt impactant veure-ho de prop perquè crec que la majoria de persones doncs, no ens passa això, no? A no ser que tinguis un gos o un gat a casa i tinguis una connexió forta amb un animal, estem una mica desconnectats. I això, em va agradar molt que la cançó de cop fos una excusa per explicar també la connexió entre l'Aina i l'Altai, no? El seu cavall, perquè és algo molt maco també i que potser no hi pensem molt, perquè a vegades ens atrapem molt amb tot el que és humà, estrictament humà. Sí. I res, molt contenta amb el resultat del videoclip i també amb la cançó, també estic molt feliç i la resposta que he rebut. I ara estem a punt de publicar un vídeo molt xulo també que vaig convidar la gent per Instagram a que m'enviés vídeos, no? Vídeos i coses que els inspiraven i desitjos que tenien i ha quedat tan maco, o sigui, és un... No sé, perquè jo veia que al confinament hi havia com una mica no sé, de pesadès, saps? Com de... I de tristor, no? Poca, sí, poca inspiració i com... Sí, com falta d'esperança, no? Que és supernormal, perquè jo crec que ha sigut molt dur per tothom i no és gens fàcil, però bueno, crec que també
quan s'està vivint una situació difícil, evidentment t'has de deixar sentir el bajón, però també pots fer un esforç actiu per sortir, no? I intentar sentir les coses d'una altra manera, perquè les coses bones sempre hi són. És currar-s'ho per veure-les, no? Una mica, que a vegades és molt difícil, vull dir que jo no vull donar lliçons perquè a vegades tinc dies fatal, però jo què sé, vaig pensar enmig d'aquesta energia demanar alguna cosa que t'espavili a pensar en coses bones i a pensar en tot el que desitgem fer quan això canvi, tornem a sentir-nos una mica més lliures. I estic molt contenta perquè al final és una enumeració de coses lluminoses, no? Que la gent connecta i que al final quasi tots, o sigui, jo he vist que hi ha molts desitjos comuns perquè molta gent deia que el que volia era tornar a abraçar la seva família, els seus amics, tornar a tenir contacte, no? Era dels desitjos més repetits i pensava, és que clar, jo crec que ens hem adonat de lo important que és i de com ens estimem i que potser no hi pensem prou. Doncs sí, hem començat a valorar una miqueta aquelles petites coses que fins ara no valoràvem. Tu has incentivat a la gent no només a enviar-te els vídeos, a explicar-te què és el que els inspirava, no? Sinó que també a través de la teva música t'hem vist en diferents accions. Et veiem l'altre dia, per exemple, a Médicos Sin Fronteras. Sí. Et veiem també en una iniciativa que m'agradava molt d'Andrés Suárez, no? Que ningú es quedés sense cap aliment. Sí, clar, t'han arribat moltes iniciatives, entenc, no? Estan a casa i has participat a moltes. No sé si a totes, però vaja, jo t'anava veient que constantment la X també et vaig veure, no? Sí, o sigui, des que va començar el confinament era al·lucinant perquè jo pensava, mare de Déu, però si quasi hi ha més feina ara que quan estàvem por ahí, no? Però clar, al final era més tranquil, perquè cada iniciativa, doncs això, era dedicar-li 2, 3, 4 hores, depèn de la dificultat, de si havies de fer vídeo, de si havies de fer àudio, de si només era un post, o sigui, depèn, no? Però és que em venia molt de gust i de fet em vaig apuntar tot i al cap de 2 o 3 setmanes sí que vaig començar a frenar una mica perquè també necessitava com parar i reservar-me, no? Perquè això, hi ha moltes coses a fer, però és que no m'estranya. O sigui, en el món en què vivim és molt necessari visibilitzar moltes coses i treballar per moltes coses. Llavors, com a artista, jo també sento aquesta responsabilitat, no? De dir, doncs, sumar-me a tot el que calgui per intentar fer d'aquest món un món millor. I aquest equilibri ha sigut supercuriós, perquè era això, era com el contrast de dir, vale, paro, ja no estic fent concerts, no puc fer promo, no? O sigui, no puc fer res, però en canvi he de fer moltes altres coses que abans les feia diferents. Inclús també entrevistes o coses que de cop han sigut des de casa, que clar, és supergraciós. El treball, jo crec que al final hem acabat treballant tots molt més. A mi em passa el mateix. Jo crec que treballo molt més estant a casa que no pas estant a la... Sí, vas unes hores... Sí, estan unes hores. Però bueno, també ha sigut, suposo, satisfactori, perquè jo, per exemple, et veia, com et veig ara, no? Amb aquesta lluminositat, amb aquesta alegria i tot, cantant amb en Lluís Llach, amb el Jo me corono, o sigui, aquest núvol blanc, per favor. És a dir, és que era com angelical. Ai, gràcies. És que això va ser molt maco. O sigui, clar, jo un dia estava allà fent coses a l'estudi i veig el mòbil Lluís Llach i dic, ostres. I, bueno, ja m'havien avisat, em van, escolta, el Lluís et vol trucar, que vol fer això i tal. I em va fer molta il·lusió, perquè a part és una cançó que m'encanta, que a més l'havia cantat fa uns anys al funeral de la Cita Mur, la dissenyadora de moda, i ja tenia un record molt bèstia de cantar aquesta cançó, és molt emocionant, o sigui, no sé, mira, és que la recordo ara i se'm posa la pell de gallina. I llavors quan el Lluís ja em va dir, mira, és que la vull gravar, i a més amb el Santi i la Gemma, que tots són cantants que admiro molt i que em feia molta il·lusió col·laborar i va ser molt divertit perquè el Lluís va fer un grup de WhatsApp amb tots 4. Ah, sí? Com es deia el grup de WhatsApp? Projecte Clotet. Projecte Clotet. Sí. I res, va ser molt maco tot el procés, tothom molt disposat i m'ho vaig passar molt bé gravant. És que em vaig passar una tarda allò com entrant molt bé. Clar, pensa que jo ara totes les cançons aquestes que he gravat jo sola a casa meva. Jo estava molt acostumada a anar a un estudi de gravació amb algun tècnic i el productor de turno, doncs que, clar, ets un equip, no? I et van dient, vale, aquesta ja ha quedat bé, tranquil·la, no cal repetir-ho, fem una altra, o el que sigui. Clar. I jo m'estava tornant boja al principi perquè estava jo sola decidint si tot, no? Si les tomes eren bones, posant a gravar jo, i llavors pensava,
és que em bugiré, perquè potser em gravava, no sé, 100 vegades, saps? Quan Bueno, que quan ho potser... fas tu, normalment et diuen no, que ja està bé, tranquil·la. I tu, no, Exacte. tornem a repetir. Clar, si ets tu la que decideixes, vas Clar, seguint i és que seguint, clar. no parava. Però també m'ha agradat perquè he vist que, bueno, m'ha donat també molta autonomia, no? He vist que me n'he donat que hi havia moltes coses que també les podia resoldre jo sola, que potser abans de seguida demanava ajuda i ara n'he pres, no? Perquè m'he pres a gravar, he pres a que soni bé, he pres com he d'enviar el material i res, mira, en aquest sentit, molt contenta. Que guai. Escolta, vaig a donar la benvinguda a tots aquells que es van sumant en el live, com per exemple el Jesús Enrique, la Cris Garcia, l'Ori Mora, company de la casa, Marta Valdellou, a l'Aina, veia per dir que hi havia alguns comentaris, però tots són cors, sobretot, m'encantes, bueno, tota la gent que està encantadíssima d'estar amb nosaltres. Ells saben que si volen poden fer qualsevol pregunta, que jo vaig llegint els comentaris que van fent, però jo el que tinc ara és un petit test que faig normalment a tots els artistes amb els que parlo per preguntar com els hi ha anat, ¿vale? 8 preguntetes només. A veure, vull que em diguis quina ha estat la pitjor excusa que tu has donat per no agafar una videollamada, perquè jo no sé què passa, que últimament aquestes videotrucades s'han fet com molt famoses i ara cada 2 per 2 fes 15 trucades i quan ja no t'has maquillat i ja estàs en pijama i ja això ja dius, mira, ja no en vull més. Doncs... Saps què em passa? A mi que les videotrucades no les sento. Clar, bona excusa, veus que és bona aquesta? Sí, el WhatsApp no em sona quan em truquen en vídeo i llavors les altres videotrucades que he fet és perquè havíem quedat a una hora. Llavors jo no tenia excusa com per no agafar-les, saps? O sigui, la meva única excusa ha sigut el WhatsApp no em sona quan vols que ens truquem, però saps que ho he de saber. O sigui, no em poden trucar quan vulguin i jo l'agafo, a no ser que estigui mirant WhatsApps en aquell moment, cosa que intento evitar, o sigui, intento fer-ho pocs cops al dia perquè si no estàs allà tot el dia enganxat. Llavors no tinc una excusa així molt... Bueno, a veure, aquesta excusa ja et dic jo que pot ser real però que és molt bona i que a molts ens podria servir. No em sap greu, jo amb cita prèvia, m'has d'avisar, m'has de dir, perquè llavors, clar, si és veritat, si no t'enganxen en el pitjor moment. Sí, era en el pitjor, totalment. Bueno, i a vegades no l'he agafat, o sigui, un dia sí que me'n recordo que no el vaig agafar, però perquè estava jo, o sigui, m'acabava de llevar-me la cara, les ulleres, no sé què. Vaig dir, no, o sigui, ho sento, però no estic presentable. Bueno, però ho vas dir, no estic presentable. Sí, total. No? Si al final estan acostumats nosaltres després de parlar per telèfon, que no cal tampoc la trucada ni la imatge. Però bueno, a veure, la segona pregunta és quin és el teu compte d'Instagram preferit? Últimament estem passant més temps a les xarxes socials. Quin és el que ens recomanaries? Pues perquè és més divertit, més interessant o perquè tu estàs més enganxada? No sé, jo últimament he entrat, són les meves amigues, però entro constantment al compte de la Cati Sey i de la Yolanda Sey, perquè fan moltes publicacions relacionades amb el racisme i amb coses que crec que molta gent no ens n'adonem que passen i estan passant. També arrel de tot de la mort del George Floyd i tot el moviment que hi ha hagut, que s'ha com visibilitzat molt més. No sé, elles han estat com molt o sigui, com es diu? Encapçalant la lluita, no potser aquí a Barcelona. Sí. I no sé, miro molt tot el que pengen perquè aprenc molt i és algo que crec que hauríem de fer tots. O sigui, començar a seguir comptes d'Instagram de gent que està denunciant això, actes i situacions que potser desconeixem i que és responsabilitat de tots saber-ho i combatre. Vale, doncs ens quedem amb aquests comptes d'Instagram. Tercera pregunta. Quin ha estat el teu plat estrella durant aquest confinament que tots ens ha donat per cuinar? Com per exemple per fer pa, perquè ara tothom ja ha agafat per fer pa. Ja ningú, les pastisseries es morien de gana al final. Doncs mira, això ho vaig saber cuinar gràcies al Marc Pujolà, que ha fet unes sessions de cuina així streaming i vaig al·lucinar. O sigui, em va quedar molt bé, però jo no sé per què. O sigui, vaig tenir la sensació que aquell dia s'alineaven tots els astres perquè no sortia molt bé. Sí, i era un caneló d'arròs socarrat amb lluç i gambes, una salsa de musclos en escabells. Mare meva, quina feinada, eh? Sí, i un sorbet de llima i jalapeños. O sigui, era increïble. O sigui, de veritat, O sigui, quan ho vam provar, jo no m'ho creia que ho havia fet jo, saps? Però clar, en realitat jo penso, bueno, ho vaig fer jo, però no, perquè jo no va seguint
totes les seves indicacions, saps? O sigui, sí, però després sí, he intentat fer arrossos una altra vegada, però sense seguir indicacions no he tingut tanta sort, saps? Llavors me n'he donat que no és mèrit meu, que és que realment ell s'explica molt bé. Bueno, doncs espero que s'hagin gravat bé les cançons, perquè com que estàs dient que amb indicacions vas millor que sense, amb la cuina t'ha funcionat, amb la música, a veure com ha anat, això va gravar sola. No, amb la música ha anat bé, perquè tothom m'ha donat l'ok quan he enviat les gravacions i m'ha dit, està bé. Ens quedem més tranquils, llavors. D'acord, a la quarta, a veure, quant temps, si és que has arribat a passar més d'un dia, has estat en pijama? Perquè al principi del confinament en el que sabíem que no anàvem a sortir ni a comprar el pa, alguns vam estar com 2 o 3 dies amb el mateix pijama, sense canviar-nos més de 48 hores. Jo 2 dies és el màxim. 2 dies, bueno, Déu-n'hi-do, està bé. Sí, i que em sentava molt bé allò. 2 dies de pijama, amb Netflix, sofà, saps? Jo crec que Netflix, escolta, ha sigut, un boom. Perquè hem estat tots enganxadíssims. Alguna sèrie que ens vulguis recomanar, que hagi estat també, que te l'hagi vista de principi a fi? Estic a punt d'acabar-la. Una que es diu A 2 metros bajo tierra, 6 Feet Under, en anglès. M'encanta. O sigui, trobo que és de les millors sèries que he vist mai. M'encanten els personatges, m'encanta el guió, m'encanta perquè gira al voltant de la mort, però d'una forma molt natural i també té molt d'humor, saps? I m'agrada molt perquè planteja moltes coses molt importants a la vida, però ho fa d'una forma molt amena. I té 5 temporades i ja vaig per la 5. Bueno, molt bé, això vol dir que tens temps, això està bé. Això s'ha d'aprofitar bé. Sí, cada dia després de dinar aprofito. Bueno, ben fet. A veure, la Carol Pere ens diu, pots repetir l'Insta? Suposo que es refereix a l'Instagram que ens has comentat abans, que deies que de la Cati. Sí, com és? Us poso els noms aquí i les trobaré. Vale. Ho poso en el xat. Vale, perfecte. Mentrestant vaig llegint el Can Italiani que ens diu ets molt gran, Judit. Ai, gràcies. La Judit ens ha posat ja Cati Sey i Yolanda Sey, perfecte. I després el G Guàrdia 55 ens pregunta quin és l'escenari somiat per fer-hi un concert? Doncs mira, un escenari que m'encantava era el Teatre Grec, justament. O sigui, sempre hi havia volgut cantar. L'estiu passat vaig tenir la sort de fer una cançó amb això que vam fer el top d'una nit d'estiu o alguna cosa així, que vam ser diversos cantants amb la G-Orquestra i ara doncs tinc la sort de poder-hi cantar el 22 de juliol perquè amb totes les mesures sanitàries que la gent havia d'estar en distància i tal, doncs tindrem l'oportunitat de tocar allà i estic molt contenta. Que guai, ets de les privilegiades, perquè no tots, pel tema del format que tenen de concert, poden tindre alguns de poder tocar aquest estiu. Així que ens hem d'apuntar bé a l'agenda, totes les cites que teníem amb la Judit per poder-la veure, que ja ens ho he dit abans, en trio i tu sola. Hi haurà una miqueta de tot per poder triar. Exacte, sí. Els concerts petits encara no estan, o sigui, encara no els hem anunciat, però el 22 de juliol sí que estarem al Grec i avui es posaven a la venda les entrades, tot i que m'han dit que la web s'havia col·lapsat. Doncs sembla que no, perquè hi ha una amiga aquí que posa hem comprat entrades pel Grec i estem felices. Ai, que guai, que bé! Veus? Pues moltes ganes de trobar-nos i fer el concert. És que, l'estic preparant amb molta il·lusió i crec que m'agradarà molt. Hi ha moltes ganes, perquè clar, quan portes tant de temps no és com que t'ho prens com si fos al principi. Totalment. Sí, és d'aquestes èpoques que és com que torna a renéixer Jo sempre em sento molt privilegiada de ser músic i de viure de la música. Però clar, després de viure una època en què no es podia ser músic, no? O almenys podia ser músic, però això et suposava ingrés zero. Clar, ara que torna com a florir una mica tot i podem tornar a treballar, és realment una fortuna dir, ostres, ara m'activo i puc tornar a treballar i la meva feina serà cantar. Que guai, doncs hi ha molta gent que t'està esperant, perquè mira, posa a vegades Maria, diu, jo també tinc les meves. Vull dir que em sembla que hi ha bastantes persones que estan allà connectades que avui han estat lluitant per comprar la seva entrada per veure el Grec. I aquí més he vist per aquí, he vist a la Paula de la Folí, diu, sou precioses les dues. Ai, la Paula, que maca. Un discàs meravellós també, que ens està agradant moltíssim i que estem escoltant a Cadena Dial. A veure, seguim amb les preguntes, a veure, què tenim per aquí? Vale. Què és el que has après en aquest confinament? Si hi ha alguna cosa que durant tot aquest temps en el que has estat potser una miqueta més, has tingut més temps per tu, has estat més a casa, si has reflexionat sobre alguna cosa o alguna cosa que hagis llegit i hagis dit, ostres, moltes! Ui,
Sí, sí, sí. És que no acabaríem mai, eh? La més important, llavors. Però hauria de pensar una mica. Crec que he pres a sentir que l'amor és el més preuat que tenim. Realment. Jo et veig com molt feliç, molt bé, jo crec que o està molt enamorada de la música, no ho sé, però tens una cosa als ulls, Judit, que jo... Ah, sí? Sí, No sé, deu ser la llum de Mataró. Deu ser la llum de Mataró, vale. Això és el Maresme, que senta molt bé. Home, clar, jo visc al Maresme, per tant, sí, jo et puc dir que també. I jo també estic enamoradíssima, si no, imagina't, no estaria així. Clar, molt bé. Doncs felicitats, sí. És un estat molt, molt interessant. Però, vull dir, jo... És que... Molt interessant. Sí, bueno. Però sí, jo he vist que al final l'amor és el que ho sustenta tot, no? I que en una mala època, si pots connectar amb l'amor, és com que et sents salvat. No sé, és com quan de petit jugues al pilla-pilla i algú puja allà a sobre del banc i diu sucre, no? O salve, no me'n recordo com que dèiem. És el mateix. Pues és el mateix. És com, vale, tot pot ser un desastre, però si inclús així ets capaç de sentir amor, és una altra pel·lícula, no? Doncs sí, hi ha molts de tot tipus, no només de parella, d'amistat, de famílies, Exacte. de tot el que hem trobat a faltar en aquests últims mesos. Mira, hi ha una pregunta molt interessant, perquè a més, això t'ho volia preguntar abans i se m'ha passat. Diu el Can Italianini, diu, tornaràs a fer tallers de composició de cançons aviat? Perquè hem vist que n'has fet. Sí, n'estic fent, de fet. O sigui, n'he de fer 5 i ja n'he fet 3. I els 3 primers han anat superbé, estic molt contenta, i encara en queden 2, però estan tots plens. Llavors, aquest estiu no en faré segur, perquè amb tots els concerts que han sortit no tindré temps, però potser a la tardor en faig una altra vegada, perquè m'agrada molt i està sent molt maco. Hi ha molt de talent de la gent que has conegut i que s'ha interessat pels tallers i que ho intenta? Sí, o sigui, el que he vist és que hi ha molta gent interessada en crear i en fer música. El que passa que no he tingut... O sigui, em fan preguntes, però evidentment no tenim temps de sentir què és el que està composant cadascú, no? Perquè això serien com un taller de, no sé, de 8 hores. Clar. Però està sent maco perquè jo veia tothom molt inspirat i amb moltes ganes d'aprendre i moltes ganes de seguir avançant, no? Tot i que el món sembla que s'ha parat i que tot estava com congelat i que no sabíem què, doncs tothom s'ha apuntat i està sent molt enriquidor. Bueno, doncs ja ho sabeu, a la tardor és possible que n'hi hagi més, perquè el Can Italianini, que és qui feia la pregunta, ens diu gràcies, jo vaig arribar tard, doncs a veure si la propera vegada se n'assabenta una miqueta abans i té la sort de poder entrar en aquests tallers tan xulos. A veure, si estàs atent a la tardor, potser en farem més. Què més? A veure, amb què t'has obsessionat en aquest confinament, per exemple? Hi ha molta gent que es va obsessionar en què necessitava tenir paper higiènic a casa. Doncs què és allò que vas comprar de més que vas dir, mira, jo és que si no ho compro, rebento, necessito tenir-ho a casa per si a cas passa alguna cosa i no puc sortir en 6 mesos. Què necessitaries? Doncs no he comprat res en excés. No? De fet, he comprat molt poc i molt sovint. Ah, bé. Perquè també era la manera de sortir, no? Al principi era com anar al súper i poder... A més, jo que visc a Vilassar de Mar és molt maco aquest moment perquè tots ens coneixem i era com un moment de fer equip també. I no hi havia... Ai, s'ha tallat? No. Ara t'escolto bé? Cris, perdó. Ara sí, no pateixis. Potser m'ho ha semblat. Sí, s'ha tallat un moment per la bateria. Això és una cosa que no havia pensat. Se m'està com gastant molt ràpid. Bueno, queda una última pregunta i et diré adéu. No pateixis, et parlaré superràpid. No. Potser l'únic que compro sempre que mai em trobo que no em tinguis xocolata. Ah, bueno. Això ens passa a tots, llavors no pateixis. Ostres, és que hi ha aquella que es diu Flor de Sal, saps? Que té com... Ah, una miqueta de... Sí. Oh. No, és que està molt bo. A mi m'agrada fer les torradetes amb xocolata desfeta i posar-hi sal i oli a sobre. Increïble. Sí. Brutal. T'entenc. Ho entens, no?
A veure, última pregunta. Abans, però, vull llegir el Frank239 que diu dues cracs. Frank, també amb un petó gràcies. gegant. L'últim, com es diu el grup de WhatsApp que més utilitzes durant aquest confinament? Doncs mira, és el grup de la meva família per part de mare, Sí? que es diu Coses molt interessants, però és irònic perquè per allà només enviem coses que no són molt interessants. O sigui, són com coses que fem uns i els altres i allà doncs, tot es comparteix. I li van posar coses molt interessants per fer broma. I aquest grup quasi cada dia hi ha activitat. A vegades la miro amb deteniment i a vegades no, si depèn de la feina que tinc, però és el grup que més notificacions tinc. Que guai. Doncs escolta, moltíssimes gràcies, que no vull que se t'acabi la bateria. No, moltíssimes gràcies per haver gràcies estat amb a tu. nosaltres. Ja saps que t'estimem molt i que tenim moltes ganes de veure't en concert. Jo Et veurem també. al Grec, però et volem veure a la Perfecte. ràdio també, quan tornem a la Sí. normalitat. I tant, quan vulgueu. Vale. Jo encantada, ja ho saps. I així parlarem del nou treball discogràfic, ja quan hagi sortit i ja el puguem agafar. Aquests escalivats Perfecte. que tens al congelador, com deies. Exacte. Totalment. Doncs gràcies. Doncs un petonet. Que vagi molt bé. Adéu, preciosa. Adéu. Adéu. I a tots vosaltres, moltíssimes gràcies per haver-vos connectat a aquest Insta Live tan guai al costat de la Judit Nederman. Tornarem, sí senyor, tornarem la setmana vinent amb la Rosalén i amb la Judit... amb la Judit Nederman m'ha estat avui. Estarem amb la Rosalén i amb la Júlia Medina. Així que ja ho sabeu, aquí us volem ben enganxats a Cadena Dial. I moltíssimes gràcies a The Corner, al teu centre d'estudis, que com sempre ens dona suport en aquesta iniciativa tan xula que és colar-nos a casa dels nostres artistes preferits. Que tingueu un feliç cap de setmana i a tots aquells que us heu connectat, de veritat, moltíssimes gràcies perquè sempre ens encanta saber que ens feu companyia. Mua! Que vagi molt bé. Adéu!